Des de Comissions Obreres hem de fer una doble valoració de les dades de l'AEPA d'aquest segon trimestre de l'any 2013. Per una banda, si comparem aquestes dades amb les dades del primer trimestre de l'any, veurem que són positives en quant a que hi ha una reducció del nombre de persones aturades. Hem d'anar en compte, aquesta reducció del nombre de persones aturades no es deu només a l'augment de l'ocupació, és a dir, de les 29.000 persones que no estan aturades aquest trimestre respecte a l'anterior, només 11.800 han estat ocupades. La resta, la caiguda d'aquest atur es deu a que hem perdut població activa. Moltes persones han marxat fora, a l'estranger, i altres persones ja no es consideren que estan activament buscant feina, com per exemple molts joves que han retornat al sistema educatiu. Si ara comparem les dades d'aquesta EPA del segon trimestre del 2013 amb la mateixa època de l'any del 2012, veiem que les dades passen a ser negatives. Hi ha 51.400 persones més aturades a Catalunya que fa un any, s'ha perdut ocupació i s'ha perdut també activitat, és a dir, hi ha menys persones actives. Totes aquestes dades ens permeten, doncs, ser crítics amb l'actitud que està tenint el govern central, transmetent una eufòria respecte a aquestes dades que per nosaltres no hi ha motius per aquesta eufòria i per aquesta visió, doncs, de que s'està acabant la crisi i s'està recuperant el mercat de treball. Perquè no hi ha un canvi de tendència. La tendència és exactament la mateixa. Fa un any que estàvem en plena crisi, l'EPA del segon trimestre també va ser millor que l'EPA del primer trimestre, però tot i així, en un any hem empitjorat la nostra situació. Davant d'aquesta situació del mercat de treball, nosaltres insistim en la necessitat de que es retirin les mesures de la reforma laboral que no ha contribuït ni a crear ocupació ni a estabilitzar la que hi ha, que sobretot no es tingui en compte les demandes d'un contracte únic que està fent la COE, perquè això només faria que empitjorar les condicions dels treballadors en el mercat de treball, estarien exposats a que l'empresari, quan volgués i de forma gratuïta, pogués prescindir dels seus serveis. També instem al Govern de la Generalitat de Catalunya que, coincidint amb el ple extraordinari que s'ha fet per tractar el tema de l'ocupació juvenil, faci mesures reals amb pressupostos al darrere per millorar les oportunitats de treball d'aquestes persones, formació dual real amb contractació laboral, amb vinculació d'empresaris i sindicats en el seu desenvolupament i, per últim, tornem a instar a que es posi en marxa la renda garantida de ciutadania com a garantia d'ingressos per a aquelles persones que estan a l'atur i ja no disposen d'ingressos alternatius al treball.